Vam coincidir precisament amb el tema de la xarxa d'Ateneus de Catalunya, i amb la Natàlia ens vam trobar una mica després, però el cas és que de seguida vam tenir la clarividència de fer una proposta que tingués a veure amb una denúncia amb les guerres i que anés sempre a favor de la pau, i quan en vam parlar la primera vegada entre els tres no hi va haver dubte. Són aquelles coses que passen que és com una comunió absoluta i vam dir som-hi, fem-ho. I a partir d'aquí doncs, es va anar desenvolupant tot l'espectacle d'una manera com molt natural, aportant cadascú des de la seva visió, i el resultat és el que farem aquesta nit. Per un moment he pensat que saltaré del carro. Em desfaré de l'escalfor de la manta i dels 10 ulls espantats de la canalla i creuaré d'un salt els 4 metres que em separaran de la platja. Mare, jo em quedo. Vull fer la guerra amb els homes perquè ja no sóc un nen. I potser li llançaré aquestes paraules com si fossin pedres plenes d'orgull. Sí, sense ni una llàgrima. I després li faré adéu aixecant els braços ben amunt. Però no. Ben mirat. Això no ho puc pas fer. Per Allà, algú ha d'ajudar la mare amb tantes criatures, no? Sé que hem d'arribar a la muntanya. Sé que hem d'arribar al mar. I darrere les muntanyes nevades, més enllà del mar furiós, amunt, ben amunt, al nord, hi ha un país de gent noble i rica que ens acollirà amb els braços oberts. Farem junts el camí i allà trobarem tot el que ens han pres aquí. Tindrem una casa i menjar pels petits, mare. Allà tindrem pau perquè ens donaran amor, respecte i protecció. I els nens podran córrer sense por de trepitjar una mina. 1, 2, 3, 4 i 5. Fàtima, Ahmed, Omar, Ahmula, mira, que mai perdràs les ganes de jugar. No us preocupeu de res. Jo us acompanyaré i farem plegats el viatge fins al país de la llibertat. Mira, mare, mireu! Ja veig el mar. Aquell dia ja ho veureu, quan el vent es pararà i la brisa deixarà de respirar. Una calma xafogosa com abans del temporal. El dia que el vaixell vindrà, tot el mar s'obrirà i les ones cantaran i els vaixells se n'aniran fins al fons de la sorra de la platja. Cada gra s'estremirà el dia que el vaixell vindrà. I llavors, estimats meus, per un moment, només per un moment, he pensat que sí, que només és qüestió de temps. Arribarà el dia que els nens podran fer només de nens i que jo us escriuré, però podré fer servir les paraules per alguna cosa més que per escriure-les. Per exemple, perquè mai no comenci aquesta ni cap altra guerra. I aquest mateix dia sentirem, segur, maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va